Nosaltres concebim la biblioteca Marc de Vilalba com un espai social, per tant, és un espai on la gent ve a treballar i a estudiar, no en grup, però sí en societat, d'alguna manera. La biblioteca actual té 1.300 metres quadrats útils. Es va desenvolupar en dues fases. El projecte d'ampliació va consistir en afegir, per la part de darrere, un volum en forma d'U que es converteix en l'element protagonista des del punt de vista exterior. Tenim un espai familiar, que en diem, i en aquest espai familiar és on està adequat perquè els pares, perquè els avis, perquè la gent gran pugui portar els seus nens i iniciar-los en la lectura. Hem donat preferència a l'aprenentatge permanent de les persones adultes. És per aquesta raó que tenim un fons especialitzat en autoaprenentatge d'idiomes i d'informàtica. Cal destacar que la font d'energia que s'ha emprat per aquest edifici és la geotèrmia, que és un sistema sostenible que consisteix en aprofitar la temperatura del subsol per climatitzar l'edifici. Lligat a la formació permanent, un dels projectes que estem portant ara a terme, juntament amb el CETEC i amb l'Oficina Local d'Ocupació, són cursos orientats a l'ús de les xarxes socials a nivell professional i d'empresa i tallers o cursos per a aprendre a fer-se el currículum, a orientar com a buscar feina avui en dia, que ja és prou difícil. Per exemple, s'ha treballat al Facebook per professionals, la gestió dels contactes, com treballar al Google Plus, com fer-se un blog a nivell professional per treure el partit a allò que tu saps. S'ha fet, en l'altre vessant de buscar feina, s'ha fet, doncs, s'ha ensenyat a la gent a entrar al portal InfoJobs, a fer-se un currículum adaptat a les ofertes concretes que van sortint. Per adults tenim també una tertúlia, que en diem Filmosofia. És una tertúlia que en lloc de llegir, el que fem és mirar pel·lícules i vinculem les pel·lícules amb la filosofia.